El dia 24 de setembre va arribar Arenys de Munt al Correllengua, aquesta festa per la defensa de la llengua catalana dins dels països catalans. A les 6 de la tarda va començar tota la celebració amb un concurs de bitlles catalanes. Doncs reivindicar l'ús de la llengua catalana com a única llengua oficial en tots els àmbits i com a segon objectiu, doncs, lluitar també pel reconeixement del català en tot el territori on es parla, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Tal com indica el seu nom, és el de difondre el concepte d'autodeterminació, és a dir, la possibilitat de nosaltres els catalans com a nació decidir sobre el nostre present, sobre el nostre futur i sobre la possibilitat d'autodeterminar-nos com a poble i com a nació. Bueno, aquesta és la bitlla tradicional catalana i bueno, es diferencia de la resta de bitlles en, bàsicament en què es juga amb no amb una bola, sinó amb una massa, amb una altra bitlla més petita, no? I la forma de tirar-la també és diferent, perquè habitualment amb la bola el que estem acostumats és que la fem rodar, en canvi amb la bitlla s'ha de intentar fer punteria que quan caigui toqui les altres bitlles. Anyencs, un cop més, un any més, el Correllengua el tenim aquí, a Arenys de Munt. Com ja sabeu, el Correllengua és una proposta per a la defensa i la promoció de la llengua catalana. Ha de ser una proposta de promoció oberta, participativa i popular, que té com a objectiu fonamentar l'ús social de la llengua catalana en tots els àmbits. Ho diem i ho diem ben alt, volem viure plenament en català. La unitat de la llengua catalana sempre ha estat una evidència científica per a la comunitat lingüística internacional.